Hola amics, ¿qué tal? Soy Gary, de Som Valencians. Hoy estamos en el Hotel Holiday, en el primer congreso del partido. Vamos a ver lo que nos cuentan nuestros compañeros de Som Valencians. Tenim així a Culla, senyor. ¿Cómo está usted? Molt bé. Así. Cuéntanos un poquet com ha anat el congrés. Bueno, pues ¿Cómo va el congrés? Pues yo creo que molta ilusión, se van a presentar un montón de ponencias y yo creo que a partir de hoy se va a construir lo que es la casa del nou valencianisme polític, el valencianisme cultural, para donar protagonisme a esta societat que tanta falta li fa. Molt bé, molt bé. Hi ha molta gent, Hi ha Molta gent en el congrés, veritat. estem desbordats. La gent ha vingut... La respuesta ha sido... Increïble, ha vingut gent d'Alacant, gent de Castelló, de totes les comarques, és a dir que estem molt contents. I luego, a més, tinc que felicitar a tota la gent que ha treballat moltíssima gent preparant les ponències. Crec que són unes ponències molt importants i que van a atendre les necessitats de lo que realment és el poble valencià i que tenga realment el protagonisme que volem. És a dir, que nosaltres, a diferència de lo que n'hi ha en aquest moment fora, pues sí que creem en este poble, no? I lluitem per este poble. Avui tenim l'oportunitat de canviar la història, però sense confundir. És dir, que nosaltres no se fiquem etiquetes. Ara és el nostre moment. Exactament. No? Ara és el nostre moment. No, i que nosaltres anem de cara, és dir, que nosaltres no se fiquem etiquetes per a que nos voten i després resulta que fem tot el contrari. Nosaltres anem a fi descobert, no? És dir, Molt bé. que nosaltres no enganyem a ningú. Creiem en este poble, creiem i sabem les necessitats d'este poble, que el que és financiació, ajuda de la mitjana empresa, agricultura, comerç, absolutament tot, però a més ho creiem i entonces anem a lluitar per això. I tenim molta força per a presentar-nos en les següents eleccions. Tenim els afiliats, els simpatitzants, els amics que ens acompanyen, ens recolzen. Exactament. No? Jo crec que poquet a poc la gent es comença a conèixer-los, té necessitat de tindre un projecte propi, autèntic valencià, no coses descafeinades i coses rares que n'hi ha en aquest moment per ahí. I jo crec que ha arribat el moment de demostrar que se necessita una força política i que n'hi ha gent capacitada per a portar-lo avant. Molt bé. Anem a veure si trobem a Jaume, no? Sí. Anem a veure? Anem a per ell? Anem a per ell. Vinga. S'han dit que Jaume, Imma, està per així. Mira, Jaume, Imma, què tal? Hola! Què tal? Jaume, com va això? Què tal, bé? Hola. Soc Gary, Tu ets simpatitzant del partit? Però vaig a fer-me, l'únic que encara no he pogut anar ara. Perquè treballo acabem molt tard, però este mes ja. És del Xemesí. Soc del Xemesí, n'hi ha que menjaren al Xemesí també això, que allí no n'hi ha res, Jo estic menjant prou, però a tirar prou paperets, saps? Sí, ja ha ficat una lona de Som Valencians en el balcó. I vull a la senyora Pepa, al costat de la lona. Ah, sí? Ai, és que demà tinguem la professor de la senyora Pepa, del Xemesí. Anem a parlar un poquet del congrés. Com va el congrés, Jaume?
Pues hem començat a les 10, hem començat a acreditar a tot el món i ja hem fet 3 ponències d'economia, de facenda i de sanitat. I bueno, estem molt contents perquè ha vingut molta gent de moltes comarques i estem forts. Avui hem presentat i hem dit ja que tenim les 2.000 firmes que fa falta per a la província de València, ens podem presentar, ja podem dir-ho, però ara continuarem arreplegant firmes per tindre 4 o 5.000 firmes. O sigui, volem més, volem continuar fent simpatitzants i volem continuar agarrant apoyos. A més, la gent està demanant molt una opció política valenciana i nosaltres som una opció política valenciana, no, Imma? És de veres? Som la única opció política valenciana. Mos tenen que votar a nosaltres? Som els millors? Som els millors? Anem a defendre, per exemple, els interessos del poble valencià, un millor finançament... Anem a defendre, i això m'agrada que tu digues perquè tu eres de Guinea però eres valencià, entonces anem a defendre els interessos de la gent que viu i treballa en València, no únicament dels valencians. Som un partit que nos preocupamos por todo el mundo que vive en Valencia, incluido tú, porque tú pagas tus impuestos aquí. Y lo que nosotros defendem és un concert fiscal per a que els diners dels valencians se queden en casa i puguem pagar els servicis públics i les inversions públiques que fa falta en València. No és una cosa que estem... Com no tenim una força política que ens defenga en Madrid, pues s'aprofiten de nosaltres, som sempre la moneda de canvi i no tenim el poder polític que hauríem de tindre. Com va la teua ponència? Va bé, no? Bueno, encara no hem exposat. Vale. Estàs en ello. Estem en ello, sí. Estem molt contents, estem vius, estem en il·lusió, un partit, una opció valenciana real, de presente i de futur. I sèria, que siguem divertits, però és una proposta sèria. Nosaltres anem a continuar en el Congrés, anem a entrar ja i continuem treballant i no podem parar de treballar perquè és el que fa falta. Anem a per Rafa? Sí, que vaig anem a per a Rafa? Vinga, va, anem a per Rafa. Rafa, que parli un poc de Rafa. Com va... Bueno, la teva ponència, fem un adelanto. Bé, la meva ponència és important, és una de les bases, no, del nostre partit, perquè al final és el tema de la nostra identitat. Entonces, junto a la justícia social que busca este partit, pues el tema identitari i el tema de recuperar la dignitat del poble, jo crec que és una peça clau. Entonces, el tema de l'educació també, que és molt important, perquè és on ha estat el canvi que estan produint en la societat valenciana és el canvi que han patit els xiquets en l'educació, no? L'adoctrinament. Entonces, i aquest canvi per nosaltres va ser la clau del tornar a recuperar la dignitat valenciana. I a més és un repte del partit, el tema de la llengua, la catalanització, és un repte del partit perquè nosaltres volem implantar les normes del Puig. Correcte. Nosaltres volem recuperar les que foren oficials. El primer Estatut d'Autonomia se publiquen les normes que eren unes normes de consens, de fetes per al valencià, arreplegant tota la tradició ortogràfica valenciana, i se pergueren perquè a algú li interessa, i nosaltres estem al mig d'esta pelea que està despatxant-se ara entre Catalunya i Espanya. Nosaltres estem al mig, som la moneda de canvi, mos han empobrit, mos han depauperat per a absorbir-nos, i si no, pues, xuplar-nos la sang, com han fet, no? Ara és la nostra oportunitat. Jo crec que sí. Jo crec que la gent va començar a donar-se compte, perquè estos s'estan destapant, no? Radicalment són tan tolerants que han llevat subvencions a tot el món, soles als seus, potenciant-los d'una manera descarada, fent nepotisme, i doncs jo crec que la gent té que donar-se compte de que era mentira el que deien que eren tolerants i que eren els demòcrates, i doncs ara se va veure. Jo crec que és el nostre moment. I Amparo desde Meliana con amor. Desde Museros. Desde Museros. Desde Museros. Pocs i punyeteros. I és que queden embusteros. Això dic. I Museros com va? Com va Museros? Museros va, poquet a poquet, però va. Museros és que és un centre on la catalanització està, vamos, a tope. Jo diria que al 1000 per 1000, no al 100%. De fet, allí tenim un col·legi que s'ensenya als països catalans, la literatura catalana i tot. Entonces, allí el que n'hi ha que fer és pues, això, però n'hi ha que anar poquet a poquet, perquè ells, és el que estem dient, com estan canviant la història segons ells volen, pues, clar, els nanos estan xuplant-se, pues, que és lo normal.
Ells se pensen que el que estan ensenyant-se és el que toca i és el que n'hi ha que modificar. I què estan fent en el tema de les festes i tot això? De moment en les festes també n'hi ha un poquet de... però ja no tanta. Fora en Vull Meliana, dir-te, no? En Meliana he sigut en Meliana on més... Allí en Museros de moment el tema és dels bous i tot, perquè allí la veritat és que són molt boueros, entonces allí en això de ficar-se contra el bou, o sigui, saben que van a pique però segur. Entonces, clar, és algo que no poden deixar escapar. No poden. Entonces, clar, pues de moment ahí ho permetixen tot, sempre dins de la legalitat, ¿vale? Però bueno, ahí estem. I fent un poquet de... poquet a poquet. Nosaltres ahí no podem anar molt a pressa. No podem anar molt a Jo he pressa. sentit a la gent, per exemple, molt il·lusionada, que està, per exemple, il·lusionada en el projecte de Som Valencians. Lo bo que tenim és que ens presentem en el carrer, parlem amb la gent, formem taules informatives i el poder està en les persones, a banda de les redes socials. Per desgràcia estem vetats en massa mitjans de comunicació, que és algo, jo crec que el dret a la informació que tindrà el poble implica que també se coneguen les noves propostes que hi ha, si sempre ixen els mateixos. Entonces, gràcies que sí que encara hi ha mitjans que confien i que no es trauen, però faria falta que els periodistes implicaren més en destapar lo que hi ha, no? En donar a conèixer la sensibilitat valencianista d'aquest poble. Molt bé. I en el Xemesí també fa falta que em vaig conèixer-nos, perquè allí no mos coneixen quasi. Jo estic dient-ho, estic entregant paper, però en realitat no mos coneixen quasi. N'hi ha que manejar-nos en el Xemesí també. Som prou valencianistes en el Xemesí. I n'hi ha que intentar que tots mos coneixen i tot avant. El que jo penso és que tenim que anar tots junts. Si anem tots junts, anem a guanyar, no? Claro que sí. Ja ho crec. Això està clar. Anem tots junts, Bé, continuem en els meus companys del partit. Damià, com va Som Valencians en Castelló? Pues bé, estem implantant-nos sobretot el que és la plana baixa, estem anant poble per poble, buscant a gent, també mentre arrepleguem firmes per poder presentar la candidatura, sí que ens estem donant molt a conèixer, gent que se suma al projecte, gent valenciana de la província de Castelló, inclús gent d'altres comunitats que han vingut a viure així. De Nules, de Burriana, no? Burriana, Vallduxó, Castelló, molta gent. És una passada. És més difícil muntar el partit però que és la província de València, però bueno, ja te dic, muntant taules, la gent s'arrima, qui sou, què voleu, i la gent, jo m'esperava que fora més difícil. I la gent sí que tira en falta un partit valencià 100%, han vist que altres partits que diuen representar a la comunitat valenciana els han defraudat i que no volen tornar-los a votar i estan buscant un projecte nou que es torni a il·lusionar. Jo penso que estem aconseguint una cosa molt important, que és la il·lusió de la gent, no? Que és les ganes que la gent vol una opció política valenciana. I ara és el moment nostre, no? Tu què penses? Jo opino que sí, fa falta i a més també fa molta falta en les províncies de tota la comunitat, especialment en Castelló i en Alacant, que sempre els que es fan tal volta les que han estat una miqueta d'esquenes a tot això i avui per avui veig jo intenció en el partit i tot de no donar l'esquena a aquestes províncies, és molt important. Castelló, Alacant són importants junt en València per poder formar tot aquest projecte. I bueno, la nostra feina és promoure... I la resposta de la gent en Castelló bé, no? Sí, la gent bé. Bé, no? Esperàvem també, com deia Damián, que potser fora una miqueta més reàcia, Sí. però bueno, anem treballant i poquet a poquet anirem
I què voleu fer en Castelló? Què propostes teniu per a la gent de Castelló? Home, són necessàries en Castelló, són moltes coses necessàries. N'hi ha que fer un projecte d'industrialització de tot el que és la província, fomentar el turisme, perquè Castelló és una província molt rica turísticament, tant d'interior com de costa, i bueno, pues, també millorant un poquet els servicis de sanitat i infraestructures, és un poquet de tot. Tu has fet la teua ponència o...? No, jo vaig en Damián. Ah, en Damián, no? Fes-nos un adelanto de la teua ponència, no? O què? A veure, jo participe en agricultura i en sanitat i també vaig a parlar un poc de Castelló. Jo añadiria que també anem a demanar la potenciació de la indústria del taulell, que és el 90% del taulell de tota Espanya està entre Onda, Alcora, Castelló, Nules. Volem també defendre el que és el problema de l'erosió de costa, que d'ací 40 anys se va menjar 50 metres de costa i n'hi ha moltes cases de primera fila, és un problema molt important en Castelló, que l'Estat les vol tirar. És un problema molt greu, Molt greu. Molt greu. A part de que si desapareix aquesta línia, la mar se menja a millor 500 metres o 1 quilòmetre darrere. I la gent no és conscient d'aquest problema tan greu? Sí, però també un problema és que n'hi ha que són de concessió, n'hi ha que són propietat privada 100%, dins de la concessió n'hi ha que estan al dia, n'hi ha que no. Doncs la gent necessita estar més unida. I els alcaldes també fer més força. Perquè a vegades els partits estatals tenen el problema que nosaltres no tenim, que nosaltres no ens devem als de dalt. Doncs si un alcalde de Som Valencians, i s'ha elegit una persona de Som Valencians, alcalde no se va a callar per el que li diguen els de dalt. Doncs per això fa falta un projecte 100% valencianista. O sigui que esteu fent molta força en Castelló, no? Pues tant en la costa com en l'interior. El que ha dit ell de sanitat, l'interior de la província, pobles que estan completament a hora i mitja de l'hospital, o centres d'especialitats que estan molt lluny, per a la gent major sobretot. És una problemàtica i amb els tallats que estan fets és una problemàtica molt greu per a la gent de Castelló, no? Clar. És que els servicis socials, els sanitaris, estan tallant, el govern d'ara està tallant en servicis sanitaris, socials, y eso tienen que pararlo. Hay muchas cosas que en Castellón hace falta, el tema sanitario es fundamental y más para la gente y pueblos del interior, que no puede ser de que en un pueblo se tarde unas 2 horas para llegar al hospital de La Plana o al hospital provincial. Eso es fundamental y eso es lo que hay que mirar, de que la gente del interior es gente del pueblo y gente de la Comunidad Valenciana también. Por ellos también hay que mirar, por ellos. Ellos son justamente la cultura y la tradición, y eso es lo que hay que cuidar. El turismo interior, el de la costa también, pero es fundamental la sanidad, porque hay mucha gente que ese tema, aunque parece que no, pero es muy importante. No se puede tardar tanto tiempo en una persona que tenga algún accidente o algún problema fundamental para ellos. Molt bé. Anem a per Àlex? Vinga, anem a per Àlex. Bé, el Congreso fins ara està anant molt bé, no? La resposta de la gent a mi m'agrada molt, Sí, veritat? a banda d'això, perquè mos coneguen, la gent que està afiliada ja mos conec, però hi ha gent que no està afiliada i que vol que s'afilie i que mos conega per les pròximes eleccions. Entonces avui és un dia perquè sàpiguen quines són les nostres idees, tant en economia, en facenda i altres com cultura, educació, sanitat. Entonces, así es va a debatir todo lo que volem que faça per a les generals, el nostre programa, i ens coneguen així. Esa es la idea de este congres. Jo crec que tenim que aportar a la gent il·lusió, ganes, que som una opció política valenciana real, de presente, de futur. Con un futur crec que si anem treballant junts i firmes, no? Tu què opines? Sí, jo avui estic assombrat perquè el congrés és tot un èxit. Jo no m'esperava tanta gent, però ha sigut tot un assombro per a mi i penso que si la gent mos apoya
segueix apoyant-nos en les redes socials, ve a la seu, s'afilia o fa simpatitzant. Poquet a poquet, junts, podem fer molt i les eleccions podem treure prou vots, per almenys per intentar tindre un candidat a Madrid, tindre una veu valencianista a Madrid i ja les pròximes autonòmiques que esperen que siguin pronte. ¿Cuántos de votos tienen que aconseguir 86 vots. No es massa, això se pot aconseguir. Jo crec que amb molta il·lusió, moltes ganes, la gent està responent estupendament bé, estem assombrats de la quantitat de gent que ha vingut al Congrés i a més, amb molta il·lusió en defendre el nostre, el valencià. Quan parle de valencià sempre parli en Castelló, València, Alacant. Tots són valencians i tots estem per la llavor de fer un gran partit. En Catarroja com va la cosa? Bé, no? Bé, en Catarroja n'hi ha moltíssima, aquest sentiment de valencianisme fa molt de temps que està ahí i que ara reviscola i que serem grans i estarem allí. Està mar en Catarroja? Sí, està mar en Catarroja, n'hi ha gent... Està fent un treball molt bo. De fet, n'hi ha molta gent que està contribuint, que està treballant per al poble, vol que aquest sentiment de valencianisme estigui ahí i tot endavant, o sigui, anem avant. Aquesta és la millor forma, en treball i carinyo per la nostra terra, és com anem a aconseguir els nostres èxits, perquè tot el món nos conega i tenim una presentació en la Generalitat, en l'Espanya i en els municipis. Sí, i per portar de categoria, Per portar de categoria, Ahir hem fet una pressió a l'Ajuntament perquè tots els plenos estem ahí i estem criticant les coses que estan bé i les que estan mal. Vosaltres en Paiporta esteu fent un bon treball, la gent està connectant amb vosaltres i això és molt important. Sí, poquet a poquet la gent va sabent que el valencianisme no s'ha quedat arrere, sinó que està avant, tira per davant. Entonces, lo que nosaltres volem és que la gent vinga en nosaltres, que desperte ja d'este letargo de valencianisme que portem. Sí, la veritat és que sí, Fa falta una força molt representativa valenciana i aquesta força deu de ser i té que ser són valencians. Són valencians. Perquè deien l'altre, quan deien som valencians, què hem deixat de ser valencians? Sí, sempre hem sigut valencians, però no hem sabut transmetre aquesta valenciania i defendre el nostre. I ara, en este partit, els som valencians, anem a demostrar-ho que sí, que defendem el nostre i que no som un miniforts. I tenim que pensar també que el boca a boca ha funcionat molt per a nosaltres. I funciona. Els mitjans de comunicació s'estan volcant en Som Valencians, no? Això és molt important. Sí, les redes socials, l'amic, el conegut, el familiar, el que tens al costat, el sentiment d'aquest valencianisme té que despertar i de fet ha despertat. Xisco és un crac en les redes socials, és el nostre abanderat. Anem a veure si agarrem a Damián o què? Anem a veure? Anem a Pere? Vinga, va. ¿Cómo ha ido tu ponencia con...? Yo he visto una buena respuesta por parte de la gente, ¿no? ¿Cómo ha ido? Sí, a ver, ha ido mejor de lo que me esperaba porque son temas polémicos, sobre todo el tema de la igualdad y tal. Ha habido varias enmiendas en cuanto a evidentemente a las que estamos a favor, porque son igualdad de trato entre hombre y la mujer, de igualdad de oportunidades, etcétera. Ha habido alguna que hemos rechazado porque se ha salido un poco del tiesto y de la anticonstitucionalidad, pero le ha ido muy bien. La verdad es que estoy contento porque es un tema muy polémico y que acarrea mucha concienciación social y que se debe atajar. Hombre, yo he visto que la gente también ha participado mucho y eso también nos conviene como partido valenciano que somos, ¿no? Sí, yo creo que todas las aportaciones enriquecen el partido y todas las opciones son válidas, hay que estudiarlas y escoger la mejor. Y somos una opción política valenciana firme, ¿no, Carmen? Que la gente está cansada de más de lo mismo. Sí, aquí en la Comunidad Valenciana, sobre todo en sanidad, por lo menos yo de lo poquito que conozco que estoy metida dentro, hace falta mucho cambio. Y hace falta hacer mucho todavía, queda mucho por hacer, tanto dentro como en la calle, que todavía es parte muy importante y se deja siempre mucho de lado.
no están por la labor. ¿Y en Xàtiva qué tal? ¿Cómo va la cosa? Porque... Xàtiva es algo complicadillo. Es un territorio algo un poquito así, ahora está un poco desmadrado. Sí, con el cambio ha sido radical. Después de tantísimos años solo uno, era un tripartito y todo muy movido, unos piensan una cosa, pero bueno, poquito a poquito y pasito a pasito iremos ganándolos, seguro. Yo he visto el congreso, bueno, el salón, lleno total, lleno total, la gente ha respondido bastante bien, nos están apoyando y tenemos muchos afiliados, simpatizantes y tenemos que continuar trabajando, ¿no? En esa Pero forma. ya es hora, ¿no? Ya era hora de que empezara la gente valenciana a moverse un poquito y no estar siempre aletargados y ahí anestesiados. Que se nos oiga un poquito, ¿no? Que también contamos y mucho, creo que es lo que más. ¿Vamos a buscar a más gente o qué? Venga, vamos. ¿Sí? Venga, vamos, va. Bueno, estamos aquí con Inma Labao, Adán. Encantado. Que la verdad es que la respuesta de la gente, ¿cómo lo estáis viendo? Yo lo estoy viendo bastante bien, ¿verdad que sí? Muy participativa, la gente está aportando muchas ideas sobre una base que ya concreta, que ya conocemos, de la realidad que hay aquí en Valencia, de muchos años, de 20 años y de 30 años anteriores, con temas de sanidad y servicios sociales, como que está Inma ahí también muy metida, y están aportando muchas cosas sobre una base que ya hemos aportado las comisiones, y lo que pretendemos es que todo el mundo participe y aporte su realidad que ve en la calle. Para eso estamos aquí, para que la gente vote y para mejorar, ofrecer buenos servicios sociales, ofrecer una buena sanidad, que la gente ya está harta de los recortes y recortes y recortes. Implicarnos mucho con las personas discapacitadas, con el colectivo de personas dependientes para que tengan una mejor calidad de vida y sean respetados y sean pues incluidos en la sociedad que como personas que son y no como personas diferentes, que vamos, somos todos iguales. Y el tema de la sanidad pues es fundamental y en esta comunidad tendríamos que ser pues de los mejores que hay, bueno, pues sí, estamos en España, ello. pero evidentemente hay que coordinar más lo que son servicios sociales con sanidad, que actualmente están como totalmente separados. Si no hay una coordinación y realmente repercute en muchas tragedias que vas muchas veces a atenciones sanitarias que no lo son, que son más de servicios sociales y no existen mecanismos reales para poder suplir esas carencias. Y necesitamos centros que cojan esto, lo que estamos hablando, que cubran las necesidades de las personas, sobre todo adolescentes, niños que necesitan un tratamiento especial. El otro día, ¿te acuerdas que estuvimos en la Universidad de Valencia con el CERMI y nos dimos cuenta realmente la discriminación, las necesidades de las personas con lesión medular, ¿no? Ostras, la poca accesibilidad que tienen para las redes sociales, para ir al cine, para el teatro. Es increíble. Como ciudadanos todos, trabajas a lo mejor en sanidad o también tienes contacto con el medio, las asociaciones son las que tienen contacto directo y hay que escucharlas para ver la realidad que ellos ven, que a lo mejor como ciudadano la estás viendo, pero ellos tienen más información al respecto. Hay que escucharles y hay que coordinarse con ellos y hay que coordinar para poder mejorar. Sí, es muy importante coordinarse las asociaciones con la sanidad. ¿Vamos a por más compañeros o qué? Correcto. Venga, vamos a por ellos, venga, va, chicos, venga. Bueno, Rafa, estamos aquí en el Congreso, pero supongo yo que habrá mucha gente que no sabrá lo que es un congreso, por lo menos qué es lo que estamos haciendo aquí. ¿Qué es lo que estamos haciendo aquí? Clar, segur. Hi ha gent que no sap el que és un congrés perquè no assistim mai, no sap com funciona un partit. Per a presentar-se a unes eleccions, pues, el que té que fer és saber què vol propondre la societat. I el que se decideix en un congrés és reflexar i debatre tot el que han estat treballant una sèrie de comissions i gent per a transmitir el que vol Som Valencians, per a escoltar el que vol el militant de Som Valencians i per últim per a triar els candidats de Som Valencians al Congrés. És a dir, així se fa democràticament, debatint, en base a un treball previ que han fet una sèrie de comissions, des d'indústria, educació, cultura, igualtat, transparència, facenda, tot el que implica un programa electoral. Això és el que estem elaborant avui així i debatint amigablement i a voltes no tan amigablement. Això és un congrés. Che, muy bien explicado, Rafa, está muy claro.
Rafa, hemos contado con el apoyo de los afiliados, de los simpatizantes y la gente que quiere estar en Som Valencians, o por lo menos que nos apoya. Ha sido un congreso muy ameno, muy positivo, hemos debatido, la gente ha participado, en fin, ¿no? Sí, jo crec que ara l'únic que falta és transmitir el que este congrés aporta a la societat a la gent per a que la gent ens apoye, que la gent sàpia que al final tot passa perquè el que ens representa conega el que passa així, conega els problemes dels valencians i siga una veu dels valencians en Madrid. Que no siguen els partits i la gent que representa partits que se difuminen, sinó que són valencians. Tenim una cara i són persones concretes que han de pelear per els valencians a defendre els interessos dels valencians, a defendre el nostre concert econòmic, a defendre els interessos econòmics, socials i polítics dels valencians en Madrid. Claro, yo siempre he dicho que Som Valencians es un partido, una opción política valenciana de futuro. És que quin partit va a representar els valencians? Alguns que se diuen valencianistes pues van dins de marques paraules de Podemos, de no sé què, que al final l'únic partit serio que queda per a representar els valencians són valencians, que a més ho diuen en el nom. Son valencians. Además, nosotros somos una fuerza, una buena opción política valenciana y vamos a luchar por ello. Vamos a conseguir los 90.000 votos que necesitamos para conseguir representación en Madrid. Vamos a despedir a la gente, espero que a la gente le haya gustado el congreso, ¿no? Vamos a despedirse de hemos explicado, bueno, tú has explicado lo que es un congreso. Vamos para allá, ¿vamos a comer? Molt bé. Venga, anem. Adiós.